que avui, nena, tinc una cita. No pateixis, Jo no surto de casa, jo em quedo a casa, però això no vol dir que no pugui lligar, Mira, m'he pintat els ulls i els llavis amb un to vermell més pujat. Bueno, nena, t'ho dic així, en veu baixa, perquè no me senti. És que és el veí, el Manel, saps? Ai, sempre que acabem els aplaudiments, sempre, cada dia pels sanitaris a les 8, sempre ens quedem parlant una miqueta de balcó a balcó, no? I ahir em va demanar si m'agradava el cava. I res, que avui farem una copeta de cava quan acabem els aplaudiments pels sanitaris. Tu creus que es nota que m'he posat una mica allí, una mica pimpolla, per l'ocasió? O es veu natural? Bé, sí, Clara, tu no pateixis, que després, o demà t'informo, o escolta, nena, tu pots escoltar-ho pel balcó, que són veïnes, Ai, quins nervis!